Litoturia patrocina Lorache. Què tal? Bona vesprada. Estem a les portes del primer cap de setmana de l'hivern, a les portes del Nadal, i sembla que l'Oratge no vol presentar massa canvis. De moment, avui, els últims dies, les últimes hores de la tardor, l'Oratge ha estat marcat pel sol, l'estabilitat. Hem tingut boires en punts de l'interior de València, a la vall de Cofrents-Ayora, a la plana d'Util-Requena, en algun punt del racó d'Ademús, però a la resta veiem com el cel està ras des de primera fins a última hora del dia, amb només el pas d'alguns núvols alts a les zones del nord de la comunitat. Les boires han sigut denses, persistents, al centre de la península, al nord-oest de la península, i si tenen pensat viatjar estos Nadals cap a aquestes zones, atenció, perquè les boires, l'anticicló, continuen presents i sempre dificulta el trànsit per carretera. Les temperatures màximes d'avui han pujat lleugerament, trobem valors més fresquets al voltant de 11, 12, 10, 13 graus en les zones més interiors de Castelló, de València i d'Alacant. A les comarques més centrals, les temperatures han oscil·lat al voltant dels 15, 16 o 10 graus, i en punts de la costa els termòmetres fins i tot s'han acostat als 20 graus, destacant aquests 10 graus que hem tingut a Xàbia, l'observatori que hi ha a la platja de l'Arenal, mentre que a les capitals les temperatures han quedat al voltant dels 18 graus. Demà, primer cap de setmana de l'hivern, marcat encara per aquests vents fluixos de ponent, potser a partir de migdia, fins i tot entre les brises en alguna zona del litoral, tindrem alguns núvols, intervals de núvols alts a les zones del nord, interior de Castelló, potser interior nord de València. A la resta sol, les temperatures mínimes no patiran canvis significatius, les temperatures màximes fins i tot tendran a pujar a les comarques més centrals, en punts de l'interior, on es deixarà de sentir el vent de migjorn, el vent de llebeig. Al litoral de València i de Castelló bufarà el vent de xaloc, el vent d'origen marítim, una miqueta més fresquets. No obstant, les temperatures com les d'avui o un poc més altes en les zones més interiors, junt a la costa, no patiran apenes variacions, situant-se entre els 17, 18 o 19 graus, i podran pujar lleugerament a les comarques del centre, fins i tot punts de l'interior. Després d'una nit fresqueta hi haurà molta diferència entre temperatures mínimes i temperatures màximes, i sembla que següents dies, diumenge, dia d'oratge estable, anticiclònic, molt tranquil, fins i tot amb temperatures més altes a les comarques del centre de l'interior, on de matí hi haurà la presència d'algunes boirines que aniran dissipant-se conforme vagin passant les hores. Sembla que dilluns, el dia previ al Nadal, tindrem presència de més núvols, potser els vents d'origen marítim acumulen o núvols baixos en punts de la costa afavorisquen la formació de boirins en les zones fondes, en punts de l'interior i fins i tot en algun punt de la costa. I dimarts, el dia de Nadal, sembla que podem disfrutar del sol en família, en companyia, un dia fins i tot amb temperatures un poc més altes. Litoturia ha patrocinado Lorache.